Comencem aquesta reunió del Consejo de Govern, però abans us recordo que aquest govern ha d'estar unit, treballant tots a una, sota la meva direcció i el meu criteri, que heu de creure a peus juntetes. Em sembla que al Montilla li estan pujant els fums. Vols dir? Ernest, aixeca't i camina. A la orden! Suficient. Potser sí que se li han pujat una mica els fums. Carot, no creus que en Montilla té massa afany de protagonisme? Sí, que és una mica patètic. Talleu, és bona! Sí. Hola, carinyo. Escolta'm, sí, faig un altre gag i vinc cap a casa, diguem-ne, no? Escolta, Joan, tens un moment per mi? Are you talking to me? Com dius? Perdona, digues, Josep Lluís, digues. Escolta'm, has llegit les últimes crítiques del Cadetedo? De qui? El Cadetedo. De qui? El Cadetedo. Carretero! Això! Doncs no sé de quin parles. Escolta, no em vinguis amb aquestes, que el Cadetedo era dels teus, eh? Tu el vas fer conseller. I ara mira com ens ho paga. Posant-nos a parir. Escolta, és a dir, Josep Lluís, a ningú se li escapa que algú que em posa a parir ja no és dels meus, diguem-ne. Però escolta, nosaltres ho estem fent bé, no? Josep Lluís, de moment hem començat donant baixet, però quan es descuidin farem sentir la nostra veu. Carot, puja l'escala. Com? Puja l'escala, és un moment. Per què? Oh, perquè això que portes posat fa d'antena i per aquí tenim cobertura. Una mica a la dreta, sí. Joan, agafa-li la cama, ràpid. Estira el teu braç. Aixeca el pauet. Ara tinc 5 ratlletes. 5 ratlletes. Vam fer bé de pactar amb Esquerra, eh? Sense ells no tindríem cobertura. A tope. Clar! Per això em van dir que com a vicepresident havia d'afavorir la comunicació entre els consellers. Llàstima que no hi hagi les càmeres. Ui, sí, quina llàstima. Comencem aquesta reunió del Consejo de Govern, però abans, hòstia, m'està fent fotos amb la Puigcercós.